Què passa, millennials? Com va això? Peacemaker, temporada 2. Com molts de vosaltres sabreu, aquesta setmana està tenint lloc la San Diego Comic Con, el gran esdeveniment anual del friquisme. En aquest marc ha acudit la marca DC Studios, en aquest cas, capitanejada per l'estimadíssim en aquest canal James Gunn, per presentar-nos, com deia, la segona temporada de Peacemaker. Aquest personatge que ho va petar de la segona versió d'Esquadró Suïcida i interpretat per John Cena, que va sorprendre a propis i estranys amb la seva meravellosa primera temporada. Tenim aquí, com deia, el trailer de la segona ja, així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Tenim el bo d'en John Cena, l'estimat John Cena, carismàtic John Cena, ben mudat per l'ocasió, que ens presentarà aquesta segona i tan esperada temporada de Peacemaker. Let's go! You all have been waiting a long time for this one. Here's the new trailer of Peacemaker, Season 2. Enjoy. Let's go! Esto es tener estilo. Traigo birra. ¿Quieres una? Claro. Ah, vale. A ver. Acércasela y ya está. Sí, mejor se la doy. Miraditas. He cambiado mucho desde la última vez que nos vimos. Nou casc. Nova moto. Ya no quiero ser un hazme reír. Quiero ser un héroe. Nou uniforme. Vas por ahí disfrazado de payaso y dando palizas a la peña. Aguili. Chris, coge algo malo y haz algo bueno con ello. Tengo que encontrar Yeah. al pacificador. Mató a mi hijo. Rick Flag. Senior. Te tiene vigilado. ¿Quién? Rick Flag, padre. ¡Wow! ¿Qué es esto? Tengo un portal dimensional que lleva a un mundo paralelo. ¿Qué? Tampoco es para tanto. Los cojo... Que no. Argus. En sueños podrías estar a la altura de mi hijo. He intentado compensar mis errores. No sé si puedo redimirme. Está enamorado de ti. Lo mío con Chris nunca llegará a nada. Me labraré una vida en el otro mundo. Pocket Hay Universe. otra dimensión. Exactamente igual que esta. Pero mejor. La mejor dimensión del mundo. Tío, ¿cómo mola? Hay que cerrar esa grieta dimensional. Economos, voy a ponerte con nuestro nuevo agente, Rip Jagger. ¿Quién es Rip Jagger? Hola, Gordin Flash. Por muy bien que pinten las cosas allí, tu sitio está aquí, con nosotros. Vamos a recuperar a Chris. ¿Conociste a otro Chris en una dimensión paralela? ¿Y llevas su ropa? ¿Me ves comprando esto? Me ofendes. Hola, mamá. Vamos a mi cuarto secreto, pero no nos sigas. Tú debes de ser John. Ajá. ¡Joder! Pues no eres tan moñas. ¡Calla, mamá! 22 d'agost hem pogut veure. Efectivament, això és ja, o sigui, ja. Fem la visita de rigor a Internet Movie Database. Nou pòster, nova season. Aquí en Peacemaker amb l'Aguili. Eagerly, en anglès, que queda més cool. I aquí la veritat és que poc hi ha a repassar, perquè pràcticament tothom repeteix. Sí que hi ha alguna nova incorporació, però no. A John Cena com a Christopher Smith, el pacificador, Daniel Brooks com a Lota de Bayo, personatge grandiós, Freddy Stroma com a Adrian Chase, Vigilante, Jennifer Holland, que és la... Tots sabeu que és la dona de James Gunn. Una mica de nepotisme tindríem aquí, però bueno, ho fa prou bé. Com a l'agent Emily Harcourt, Tiva G com a John Economos, Dee Bradley Baker, que evidentment posa Eagerly, però segurament és qui fa els moviments, etc. Qui fa una mica de... perquè està fet amb CGI, òbviament. Chuck Woody i Bougie, ja ho diré bé, Clemson Moon, que és un dels agents del govern. Evidentment, Robert Patrick com a O.G. Smith, Annie Chang com la detectiu Sophie Song. Aquí, una de les noves incorporacions, que és Frank Grillo com a Rick Flag Senior. Un Frank Grillo que ja el vam tenir a Superman, i de fet la seva versió animada a Creature Commandos, com el pare de Rick Flag Jr., que va morir a mans de Peacemaker a l'Esquadró Suïcida. I aquí jo tinc una curiositat, que això fins a cert punt pot ser un spoiler, però anem a comprovar-ho. Bueno, per començar, dins del repartiment tenim a Isabella Merced, Nathan Fillion i Sean Gunn com a Hawkgirl, Guy Gardner i Maxwell Lord, respectivament.
Són 3 personatges que, com tots sabeu, formen part de l'elenc de Superman. Per tant, i ara estic veient més coses aquí, per tant, podríem dir que és una continuació directa. De fet, crec que s'ha comentat que els fets que narra Peacemaker temporada 2 són una setmana just després dels fets de Superman. Aquí també tenim a Viola Davis, Jason Momoa i Ezra Miller, però perquè formen part de la primera temporada, amb aquella escena de la polèmica en què només es veuen les imatges, o sigui, les ombres. Aquí no l'he sabut veure, potser perquè no hi és. Tenim també aquí a Michael Rooker, personatge fins ara desconegut, però bàsicament anava buscant a David Corenswet i a Rachel Brosnahan. Potser la Rachel no tant, però sí que s'ha rumorejat que hi hauria un cameo de Superman perquè s'han filtrat moltes imatges del propi David amb la Danielle Brooks, per exemple. Així que no seria d'estranyar trobar-nos el Sant Cristobros de l'univers DC dins d'aquesta sèrie. Però Millennial, sí com sigui, aquesta temporada 2, que comença en 2 setmanes, bàsicament, una miqueta més, l'esperem en candeletes perquè la primera temporada ens va flipar. Té una intro espectacular, bona construcció de personatges, un to d'humor irreverent molt firme de la casa de James Gunn, un John Cena que es menja la pantalla, la resta de l'equip que també està molt i molt bé, no desentona gens, al contrari, i una sèrie que funciona a la perfecció dins d'aquest nou DCU. I ja avanço que segurament no faré videoreacció com a tal, o potser sí, no ho descarto, perquè sí que tinc previst és fer alguna crítica d'episodis, diguéssim, destacats. Perquè li tinc moltíssimes ganes a aquesta sèrie, però moltíssimes. Així que, com sempre, Millennials, poseu en comentaris què n'espereu d'aquesta segona temporada de Peacemaker, com creieu que continuarà en aquest nou DCU encetat per Superman, rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que segur que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!